Ara no tractem de prova diagnòstica, sinó de fonamentar el coneixement de la fonètica, com treballar-lo i amb explicacions des de la correcció logopèdica, doncs algunes de les dificultats que podríem fins i tot, si les tenim presents, els que no hem de corregir la fonètica, però que entendre-ho, l'Elisabet Dolcet ens ho explicarà. I ara comença en Ramon Bassa, que coneix molt bé per teoria i per pràctica el repertori lingüístic a treballar amb els infants, amb els mestres en formació també a Mallorca, però el vull subratllar que el repertori que tenen a les Illes Balears és molt més extens que el nostre i per això és un gran enriquiment. Endavant, Ramon. I ara, sí. Bon dia a tothom. Bé, en primer lloc me presentaré perquè segurament no em coneixeu, afortunadament per vosaltres. Ramon Bassa, treballo, he estat mestre molt d'anys, de més 14, i he treballat aquí a Barcelona a unes quantes escoles. Vaig tenir la sort de coincidir amb en Martí Teixidor allà a Font d'en Fargues fa moltes llunes. En cas intent d'en Franco, sí, l'any que va morir en Franco, me'n record. Ara d'on estic a l'escola de magisteri i don classe a la gent de primer i de segon de l'especialitat del grau d'educació infantil. Allà faig dues assignatures, una primer curs i una segon. A la primer feim una que es diu desenvolupament cognitiu i lingüístic a l'educació infantil, jo faig la part de desenvolupament lingüístic, i a segon tenim una altra, que és la que considero més completa en aquest sentit, que és habilitat lingüística per a l'educació infantil. És a dir, treballo amb gent de primer i segon que estan, que m'arriben molt verges. Bé, però això va bé, bona cosa. I després, també ara ho hem preparat en col·laboració amb l'Elisabet Dolcet, que ella vos mostrarà al final, a la segona part diríem, tot un treball sobre l'articulació i una sèrie de radiografies, o no sé si tenen un altre nom i tot, me sembla d'aquest específic, i veureu com la part més material d'això. Bé, jo la part que vos faré és parlar-vos dels jocs lingüístics i un poquet d'això. He començat, si voleu, amb aquesta, com vos ho diria, diapositiva doble, per una part que vaig anar a veure aquesta exposició d'en Salgado, que vos recomana la Caixa Fòrum que l'aneu a veure, i clar, ja me vaig trobar que es titulava Gènesi. Gènesi. I el Gènesi comença amb aquesta famosa frase que diu: al principi Déu crea el cel i la terra era caòtica i desolada, i al final diu: Déu anomena el firmament. Anomena en el firmament, li diu cel, és a dir, posa nom. És a dir, mos trobem que en quasi totes les cultures el primer que s'ha de fer en les coses és posar paraules, posar noms. Això ja ens diu una cosa. Això és una altra reflexió. I el que teniu és com una primera passa, és l'ordre de més fàcil difícil per aprendre als infants els sons. És a dir, el més fàcil en català són dos estudis, el de Laura Bosch, que és del fil fonològic, i l'altre de 3 a 7 anys, i aquest altre de Neva Aguilar i en Miquel Serra, que són els dos perfils fonològics que jo conec més, a part del cari i el termòmetre. Les oclusives, les nasals, les fricatives, les fricals i les líquides són les darreres. Sembla ser que entre català i castellà hi ha una petita diferència, molt poca, i com podeu veure. Seguim. Això és un esquema dels 5 anys, el que és normal, el que és immadur i el que és greu. Això és crec que és un gran encert del termòmetre que ha fet diríem, el color verd, el groc i el vermell. Això va molt bé. Sabre que, per exemple, una semiconsonantització de líquides, és a dir, aquests infants que diuen lluna per lluna, això desbarata l'estructura del sistema de la llengua. Per tant, això seria una errada de vermell.
Però què passa? Que en aquest moment el 60 o el 70% dels infants de... Ara veureu on es veu. No. Aquí. Mirau a quina edat líquida és la llet. Fixeu-vos. Menys del 50% la domina 7 anys a Barcelona. A 7 anys. Encara no ho fan bé. Encara molts d'infants, la meitat viuen lluny. Per tant, que és normal, que no és normal, és un problema. Ara, quan un se sent coses de parla, pues se'n dona compte d'aquesta situació. Mira, aquí també vos he posat un poc que és una cultura sense un llenguatge. Els pobles han anat construint el seu llenguatge i la seva manera de parlar a base de molts d'anys. Llavors, l'idea d'aquí és que si això ho han fet i han usat una sèrie de coses, de tècniques i de jocs per fer-ho, perquè no nosaltres no les utilitzem a l'escola. Quan nosaltres detectem, ja heu passat el termòmetre, i veus i deus, ui, com està aquí, aquests infants... Realment més d'un 50% ja no me diuen el solla. Men, què passa aquí? Què podria fer? Aleshores, hem de partir d'una base, que el llenguatge està fet de signes arbitraris. Aquests signes arbitraris, ja això ja ho deia en Vygotsky. En Vygotsky ja deia que aquests símbols arbitraris tenen una simbolització. I per tant, el llenguatge és treballar amb els símbols. Quins termes utilitzarem? Mirau, utilitzarem el terme, heu sentit literatura popular, haureu sentit petita poesia oral, m'agrada aquest títol, amb en Biel Gabriel Gené Manila, que va escriure un llibre Cultura Popular i Ecologia del Llenguatge, està mal de trobar. Usam aquest terme. Que és el cara que usa tothom, treballa el joc lingüístic a l'escola, no? I ha sortit un altre terme que és etnopoètica. L'etnopoètica són els jocs lingüístics, però de base verbal, que estudien totes aquestes manifestacions, però a més hi afegeixen els actuals. Els eslògans, analitzen els eslògans que s'utilitzen a l'actualitat. Per exemple, si ara vos faig així, jo vos dic tic-tac, tic-tac. Sabreu qui és el senyor tan famós que l'ha utilitzat en els seus discursos. Venint nosaltres, ja han posat el rellotge en mà. Fixeu-vos com ha utilitzat una onomatopeia. És dir, això ho estudiaria l'etnopoètica. Nosaltres estudiaríem que aquesta tic-tac és una onomatopeia ja lexicalitzada. Però fixeu-vos com us ha donat una gran facilitat perquè les utilitzen. Tothom les utilitza. Compra aquest cotxe i arribaràs a la fi del món. Al fin del mundo. Fantàstic. Això no ho entens? No te facis el suec. Vine Ikea. I està ple. L'infant arriba amb un llenguatge i el llenguatge, una propietat que té és que el llenguatge, si el vas parlant, si l'infant viu a un medi on li parlin, perquè el primer perquè puguem parlar és que ens hagin parlat. Si no, nosaltres som els infants salvatges com aquell de la pel·lícula d'en Truffaut. Som aquells infants que ens troben als 10-12 anys i no parlarien. Aquí és una escena d'aquestes pedagògiques d'en Tonucci, que firma Frater. Jo vos recomano els seus llibres, n'ha fet dos, amb ulls de nen i amb ulls de nena. És molt interessant, ja que aquí tots sou dones, pràcticament, veure les coses amb ulls de nena, no? Està molt bé que són llibres de dibuixos, no tenen cap comissió, però vaja. Aleshores, aquí mirau aquest exemple, que és un exemple claríssim de com l'infant construeix el seu llenguatge, no?
I clar, què fa? Diu, descobrit. I el mestre, descobrit, se'n diu descobert. Però no té en compte tot el procés que ha fet l'imam. I li van dir, si m'ha bé estimat de perdre de tema temut i de sortit, de descobrit, i fa. I això no se té en compte. Això és la primera cosa que jo crec que s'ha de tenir en compte en tot el llenguatge oral, no? Entendre que el llenguatge és un procés. I és un procés creatiu i és un que l'infant fa. Perquè això és una... Qui ha explicat a l'infant que ha de dir descobrit? És que resulta que descobert és irregular. La mateixa paraula ja ho diu. Si vol dir irregular, vol dir que no té regles. Per tant, si no segueix la regla, qui li ha dit a l'infant que això ha de seguir amb una regla? Ah, és tot aquest mecanisme d'adquisició del llenguatge que té l'infant que li permet poder fer tot aquest procés. I això és fantàstic, i això ho hem d'aprofitar. Nosaltres ho hem d'aprofitar. I els 5 anys s'ha d'aprofitar moltíssim. Seguim. I aquí teniu tota la tipologia. No? Jo me'n vaig donar compte de que començàrem fent amb un seminari de didàctica i fèiem materials per als mestres de les illes. La conselleria d'allà, en aquell bon temps, no era com ara, ben que dir, no, era, no sé si, era Unió Mallorquina, ara tenim PP, és a dir, patim moltíssim, anava a dir una altra paraula, vàrem fer una sèrie de materials. I un del que vàrem fer va ser llengua de pedaç, que era com treballar les onomatopees. D'aquí va sortir l'idea i vàrem dir, mem, però pensem l'idea d'això. Quina és l'idea? L'idea és de dir, mem, que ha fet la cultura popular per treballar tot el llenguatge oral? Què ha fet? Com ho ha fet? És a dir, com ve? I aprofitar. I mos trobàrem. Te trobes que per treballar els sons, mirau, en tenim dues alternatives, dues possibilitats, dues creacions. Una, per una banda, tenim les onomatopees i per l'altra, per fer imitar, que és el primer que has de fer per al llenguatge, com molt bé han dit anteriorment, és imitar. I una altra és equivocar-se, jugar a equivocar-se. Són unes aparentment trampes que fan treballar aquells fonemes que són difícils a un moment determinat i per això te fan equivocar. I per intrigar. Uep, això mos agrada a tots que mos intriguin. Les endevinalles. Per narrar. Ara passa això, després vendrà això altre i conclourem amb això altre. La narració. I a més sempre la narració ja te marca. Te marca amb una estructura que te diu això era i no era. O sigui, ja te prepara per un món. Hi havia una vegada estaran contents i menjaren no sé què i a Mallorca les rondalles tenen un final molt divertit. Diu, i jo anava amb un capellet de vidre i els al·lots maquets el m'arromperen. Maquets, un mac és una pedra. Mai no sé quin símbol té, que un nas amb un capell de vidre, però n'hi ha que acaben així. Mirau, per sentenciar, que són com els eslògans zen, els nostres eslògans zen són el sentenciar. Qui barata el cat s'agrata. Vol dir que si barates coses, tindràs problemes. Per tant, està claríssim que jo crec que són la nostra auto. Per exemple, hi ha un refrany que diu l'infant en el pit el que la mare du en delit. Delit, de deleite. I això ho varen dir fa 100 anys. Han hagut de menjar Freud per tornar-li a donar importància en aquest procés. Na Melanie Klein, que parla de bo i
pit dolent. I això la gent ho sabia. Ho sabia d'una altra manera. Però diuen aquí, can que creix no pot estar aturada. Allà on salta la cabra, salta el cabrit. I un diu, ara he conegut el pare d'aquest infant i ara entenc per què és que malament o me fa allò, perquè si és clavat, més ha anat evolucionant. Perquè quan jo era més jovenet dèiem, és escopit a son pare. Després va passar a dir-se, és un clon de son pare. No, és una fotocòpia de son pare. I bé, ho he sentit a dir. I ara darrerament sento a dir, és un clon de son pare. I tu dius, carai, com ha evolucionat escopir, fotocopiar i clonar? Fantàstic. Tenim, per tant, després tenim el rimar i el ritmar necessaris totalment. Ara s'ha descobert el paper del cos, el paper del ritme. Aquí a les neurociències és fantàstic. Resulta que quan treballes un so, una paraula, s'estimula. Per exemple, una coqueta de pa amb bolieta, un toquet, mengelet. Serra-me, merra, nosaltres ho tenim. T'asseu aquí, l'infant el t'agafes aquí d'un en un i vas fent així. Fixeu-vos, fantàstic jugar a la mestra amb els infants quan en tens 8, 10, 12, 15, de 2, 3 anys. Ja sabem que ara les hi pega. A Mallorca ja estan per 28. L'altre dia vaig anar a visitar una escola de pràctiques, perquè en visit moltes, tenim 20 alumnes de pràctiques, i vaig a 20 classes. I vaig demanar, quant d'alumnes teniu? Me van dir, 28 a 5 anys. 27, 28. No sé vosaltres com aneu, però a Mallorca anem així. 27, 28. I em vaig trobar una i vaig dir, i en aquesta la mestra, quasi, me diu, és que aquí avui només entenc 8 de malalts. I jo vaig dir, up. I vaig estar a punt de dir-li, deus estar contenta, oca. Diu, avui és fantàstic, entenc moviment, la classe me va beníssim. Ho entenc. El grip ha de fer el que haurien de fer a vegades les autoritats. Ja ho entes. M'ho has explicat. Les cançonetes. Després tenim ja l'expressió metafòrica, que és la poesia, l'estètica, les gloses. Són fantàstiques. I he afegit una altra, que abans no s'afegia, però que l'en no pot afegir, que és l'humor i l'ironia. Jo començo a pensar també, com diuen altres autors, perquè a l'escola a vegades mos falta humor. Mos ho prenen tot en tragèdia. Ai, si aquest infant no me diu allò, li cau un paper en terra. Imagineu-vos que nosaltres, i ja tot d'una. Escolta, Joanet, aquest paper no se tira en terra, perquè té... Ai, sí, mestre, és vera, però respira'm un poquet, si això mos ho fessin a casa, realment, ja sabeu el que pensen els homes de casa quan li diu, escolta, m'has deixat això aquí. Ai, mos tornat a dir. Passa també. Aleshores, i tenim tots aquest camp. Això, fixeu-vos que aquí posa l'estructura fonològica. És fonamental, perquè d'això depèn tot... És el que marca com se treballa. És molt important perquè el llenguatge és una cosa creativa. I aprofitar un principi... Jo em va agradar una frase que té en Chomsky, un llibre que se diu L'arquitectura del llenguatge. Vaig dir, fantàstic, quin títol més fantàstic. El llenguatge és una arquitectura, és com un edifici, però n'hi ha de romànic, n'hi ha de gòtic, n'hi ha d'aquí, n'hi ha d'allà. Però, diu, una de les coses és que el principi de regularitat de la llengua, l'infant pot construir, pot crear noves formes del llenguatge que només coneixia com a potencialitats. És aquell infant que ha fet el descobrit, però ha partit d'una creativitat. O altres que li diuen una cosa, li diuen el punxador, i resulta que el punxador és una grapadora, o la punxadora,
Val. Fan moltes coses d'aquestes. Naixem com a éssers socials envoltats de paraules. Mirau, hi ha un poema d'en Miquel Martí Pol que a mi m'agrada molt perquè ens diu, se titula Nosaltres ben mirat, i diu, nosaltres ben mirat no som més que paraules. Si voleu, ordenades, amb altiva arquitectura, contra el vent i la llum, contra els cataclismes, en fi, contra els fenòmens estens i els intents, i les internes rutes angoixoses. Ens nodrim de paraules i algunes vegades habitem en elles. Així, en el mots elemental de la infantesa, en les acurades oracions. Tal. I al final diu, però la nostra missió és parlar, donar llum de paraula a les coses inconcretes, elevar-les a la llum amb els braços de l'expressió viva, perquè triomfem en elles. Tot això és clar, sense viure massa prop de les coses. Ningú no podrà negar que la tasca és feixuga. És la tasca nostra, vostra, com a... Per tant, ho tenim. Bé, seguim per aquí. Per tant, la primera cosa que tenim són aquestes onomatopeies. Aquí hi ha tres definicions d'onomatopeies. Fins fa poc, fins al darrer diccionari, no era la paraula embarbussament ni sortia la paraula embarbussament. La pedagogia, per primera vegada, hem introduït una paraula al diccionari. Em posaven travallengos, embullallengos, però no era. Bé, ja veus, jo la definició que propos és imitacions i representacions aproximades dels renous que atribuïm als animals, objectes i totes aquestes coses. Quan dic atribuïm, ho dic perquè els sons sempre se diu que estan aquí. Però els sons també estan aquí. Estan a dins del cap. I una vegada que has après a llegir, ja no tornes a pensar pur mai més el son de la mateixa manera. Per això, tots vosaltres, tots nosaltres, feim aquesta confusió i sempre deim, és que aquest nin no me diu malament la lletra ella. No, la lletra ella no, és solla. No, ningú parla en lletres, no som nosaltres els de dibuixos còmics que ens surten la lletra així quan anem parlant. No me'n surt cap ni una. Per si es vol fer això, hem d'agafar un PowerPoint. Però si no, no m'ho... Per tant, això també... Bueno, anem a veure per aquí. Sí. Aleshores, per treballar tot aquest món dels sons, començant les onomatopees, igualment se pot fer amb els embarbussaments, nosaltres varen dir, bé, primer de tot, hem de saber quines onomatopees tenim. Perquè si jo vull treballar les onomatopees i no tinc una bona llista d'onomatopees, no sé què faré. Clar, varen fer aquesta llista d'onomatopees. Està en aquell llibre d'aquí que es diu Llengua de pedaç. I les varen estudiar. Bu, crit, bu, crit de bau, bum, cop d'explosió, bup, bup, lladruc. Això és una llista. Ara farem un joc. Vosaltres escoltau i pensau el so com l'interpretau. Així com vos surtis, zas, de primera. Se sent. No ho digueu. Digueu. Ara anem a fer la prova. Que has sentit? Sí, no, bé, les un. Pot haver-hi altres. Pom, pom. Va, veus? Toc, toc. No hi ha ningú més. Bueno, ara ve la meva pregunta. A la família de parla castellana. Sí, ho he endevinat. Tu? I de família, de parla catalana o castellana? Ho veus? Heu vist el que passa? La gent de parla catalana sentim toc-toc. La gent de parla castellana senten pom-pom. Sí, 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 sí. I si fóssim... I si fóssim anglesos sentirien knock-knock.
Knock. Ho enten... Sí. Que has sentit? Eh? I és català, no? Però has estudiat en castellà. Però a lo millor t'has mogut a dins un ambient d'aquest tipus. Escoltau. Després hi ha una altra cosa, que és la colonització onomatopeica. Què consisteix això? Això consisteix en que la gent diu els gossos fan guau, guau. No. Bup, bup. Bup, bup en català, guau, guau en castellà. I un diu, és que les els galls fan quiquiriquí? Sí, però és que resulta que en francès el gall fan cocorico, que a mi me sona a coc-coc. No m'imagino un gall allà tot xulet, amb allò, que faci coc. No, clar, fa cocorico. Per tant, veus el que dèiem abans de l'estructura de les llengües. Per tant, és important que si ens han arribat tant d'infants de tantes de llengües, a l'hora de treballar les onomatopeies, poden sentir renous, sons, sorolls diferents. És normal. I ho hem de tenir en compte nosaltres, i ho hem de saber. Ah, jo no les coneixia, elles dues, però s'ha vist tot d'una. Quan ho saps? És com tot, fins que no tens una teoria, les teories són com les piles. Fins que no tens una pila i entres a dins una habitació a les fosques i te marca un poquet, però no veus altres coses. Llavors tenim aquí aquesta tia. I aquí és on ve, després, què convé fer? Convé tenir-les classificades segons la forma d'emissió. I les formes d'emissió és l'aire fregant. Això se pot fer amb els infants. Hi ha un llibre que es diu Fonologia aplicada d'Anna Montserrat Correig i treballa sons que freguen, sons que exploten. Els sons que exploten són les oclusives. Sons nasals. Mireu. Tonta Antònia, tanta tinta, tota tonta. Eh? Tonta Antònia, tanta tinta, tota tonta. Notau? Això? Si això fes un com a joc amb els infants, automàticament veuen quins són els sons nasals. No, evidentment no em porta ni dir nasal, els sons de que surten pel nas, els que exploten, els que freguen. Això a 5 anys se pot treballar. Se pot treballar d'aquesta manera. Per tant, és una primera cosa. Aquí ho teniu, fricatives, oclusives, etc. Aquí ho teniu perquè veieu materials. Això, com ho feren? Ara en cada una d'aquestes paraules i comptaren quantes vegades sortia una oclusiva la paraula. Clar, veus aquí surt oclusiva i líquida. Clac, clac, o cloc, cloc. Qui és que ha sentit cloc, cloc? És la porta. Tu, era cloc, cloc, no? Cloc, cloc, també. És una altra. A Mallorca sempre ens fan una broma. Diuen, és que en mallorquins pareix que robegau pedres. I aquell... Que te creus que te crec? però fixeu-vos les onomes. Aleshores, aquell va molt bé. I llavors, també pel lloc on se diuen. Hi ha dues maneres. Per on surt l'aire i pel lloc on posar la llengua. Clar, les bilabials són les primeres, els llavis, el primer que surt. Però és que, clar, els infants, què passa? Papà, mamà. Oh, ha dit papà, ha dit papà, ha dit mamà. No, fill meu, encara està a la fase de balbuceig. Tranquil, no. Posa't tranquil, pare no, novell, mare novella. No ha arribat a tant. Seguim per aquí. I veus aquests per la forma de visió. Això és el que després l'Elisabet vos mostrarà més detall i més cura en aquesta especialitat. Però veus, líquides, nasals, etc. I aquí teniu una llista d'onomatopees lexicalitzades. És a dir, que ja s'han convertit com en paraules. Evidentment, ring-ring ja mos sona com un telèfon o un timbre. I el tic-tac, tots ja sabem que és aquell rellotge, o sigui que això fins i tot sap el Pablo Iglesias. Vau vist? Jo me fa molta gràcia, jo miro quan dic...
mira, sempre m'han fet molt, dic, mira aquesta està utilitzant una onomatopeia, ara aquí aquesta està fent una frase feta, ara aquí aquesta mos està contant una història. Ara, into the woods, allès darrer, no? Tot històries a base de contes. Seguim. Aquí, lo important és agrupar tot això, onomatopees, tots els embarbussaments, totes les endevinalles, tot això, amb un camp lexicosemàntic, o si voleu, com li deien nosaltres a l'escola, en centres d'interès. Els lingüistes li diuen camps lexicosemàntics. Perquè, clar, si jo ara dic plat, automàticament, algun de vosaltres, plat, penseu una altra paraula, n'hi ha que hagin pensat got? Sí. O plat, taula, o si deim cullera, segurament pensareu en forquilla. Te surt. La meitat d'aquí, segurament. Veus? Les estructures, però clar, això resulta que dins el cervell és igual. Les estructures, per recordar, van com en forma de xarxa. Les nostres neurones són xarxes. I començam des de petits, i això ho deia en Freinet, pedagog francès, a un llibre que va escriure, que se deia, només hi ha traducció castellana, Ensayo de una pedagogia sensible dels sentits. Idea que l'idea del tanteig experimental. L'infant prova i les primeres vegades que prova és com un riu quan neix a dalt de la muntanya, les primeres vegades cau l'aigua i va seguint un camí. Troba una roca o un terreny dur, se desvia, torna a passar, torna a fer i fa un primer caminet. Quan torna a ploure, torna a seguir aquell caminet i el marca un poc més. I la tercera vegada el marca molt més. Compreneu? Clar, nosaltres quan aprenem igual. Les neurones fan unes connexions i a més, si se treballa en tots aquests jocs lingüístics, se treballa la semàntica, se treballa el vocabulari, les dendrites, els braços de les neurones creixen. Això ens ho va mostrar un neuròleg. I tu dius, com, sí, tenen unes espines, com un roser, és igual que un roser, amb unes espines. I aquestes espines creixen i se comuniquen amb una altra. Per això, si mireu, se mira un cervell d'un infant, està ple. Ple. Primer no. Els primers mesos es bastant en blanc. Després va progressant més. I nosaltres en tenim menys. L'únic que passa és que també han fet una cosa, han deixat totes les que són inútils o que no ens servien. Per això no vol dir que nosaltres no puguem aprendre. L'únic que passa és que l'infant les té totes obertes. Per això té aquesta possibilitat per aprendre els idiomes. Nosaltres tenim aquestes possibilitats seves. No les tenim tanta facilitat, però també han descobert, i això és una gran tranquil·litat, sobretot per jo que estic estudiant encara anglès, m'ha tranquil·litzat, que la gent gran tenim altres estratègies, que és que com que hem deixat tots els punts que ja hem vist que no mos servien, pues tots els que no mos servien, però han deixat els que ens servien. I amb aquells que ens servien podem aprendre altres llengües. O sigui que, si tranquil, vosaltres sou gent més joves que jo, per tant no hi ha problema. Podem aprendre anglès. L'aprendrem. Encara que no tinguem 12 o 13 anys... 14, que és l'edat que diuen que a partir d'aquí és quan ja això està fet. Val. Veus? Mirau. I com veus, si fixeu, la persona, els aliments, el vestir, la salut, els habitatges, els animals, el lloc, són els clàssics centres d'interès que tothom treballa a educació infantil. És el mateix. Bueno, seguim. Aquí teniu una definició de la consciència fonològica, l'habilitat per comprendre que les paraules estan constituïdes per síl·labes i fonemes. Bé, aquí tinguérem una sobretaula molt interessant amb en Martí i en Carme, i però mem, tu creus que nosaltres hem de dir consciència fonològica? I jo me'n vaig anar amb aquesta idea a Mallorca, i vaig pensar i vaig dir, no, jo he llegit un autor important, l'he llegit, i diu
que és el que estudia la consciència fonològica, però parla d'un altre terme. Diu la sensibilització fonològica. I jo vaig dir, ja està. Qui és que ha de treballar la consciència fonològica? Els mestres. Què hem de treballar nosaltres amb els infants? La sensibilització fonològica. Si nosaltres tenim clara l'estructura i nosaltres tenim clara tot això, tots els sons, i també les pronunciem bé. A Eivissa, per exemple, durant una temporada hi anaren molt de valencians i va resultar que els boixos d'Eivissa parlaven així a la valenciana a algunes escoles. Compreneu? Clar, el mestre és el mestre que ha de tenir la consciència fonològica. Ara se parla molt, no veure que vos parla moltíssim de la consciència fonològica, han de treballar la consciència fonològica. Però sempre ho carregam els altres, els infants. No, els infants facen la sensibilització fonològica. I vaig trobar l'Stanovich aquest que precisament deia que lo important era treballar la capacitat de reflexió i manipulació dels sons. Perquè resulta que més important o tan important a la fonologia que les paraules pels infants són les síl·labes. L'estructura... Per què? Perquè nosaltres, ara mateix, jo no estic parlant en paraules. Estic parlant en el que li diuen, a Marta Mat i el grup, li diuen la tirafònica. Vos imagineu que jo vos parlàs així en paraules. No acabaria mai. No parles així. Això és una manera que mos pensant que parlam així. Però no, parlam amb una tirafònica. Se diu. Tot llarg. És a l'escriptura que se separen en paraules, que no sempre ho feien, perquè els romans no separaven en paraules. Si mirau grans monuments seus, està tot escrit junt. Quan varen anar a Irlanda, que hi havia els celtes, se'n donaren compte que els celtes no podien llegir el llatí i se'ls va ocórrer posar un puntet al mig. I si mirau làpides i escrits, veureu que per separar les paraules posaven un puntet al mig. Perquè els que llegien el textos ja se sabien el textos de memòria. I llavors, quan les miraven, les llegien. I estaven a vegades junts. Això va ser fins al 12, 13, 14, van així. Bueno, seguim. Per tant, la consciència fonològica, primer és per la mestra i després és per l'alumne. Jo he posat aquesta d'això, de Miquel Àngel, no? de la creació, que crec que marca això, no? Tot vosaltres és una gran feina. La feina d'educació infantil, jo estic convençut que és el pilar. El 07, fixeu-vos que tots els que estudien el perfil fonològic, tots el que tenien, estaven els 7 anys. Què passa? Si començam a pensar amb el 03, ens arriben, que no caminen, que no parlen, que no se saben donar menjar, que no se saben vestir, que no se saben res. I quan arriben a P5, parlen, escriuen un poquet. No tenen per què escriure molt. Però parlen, se saben vestir, se saben donar el menjar, se saben fer tot. Inclús a vegades millor que casa seva. Perquè jo he entrat a llocs i he vist nin de 2 o 3 anys. És vera que amb el bebero aquell no sabies a on si a vegades n'hi havia més a dins la boca aquí, però ja començaven aquesta autonomia, que els pares, no tal, a vegades. Però ven que dir que hi ha un llibre molt divertit, el títol sobretot, que diu "Todo lo que quería saber lo aprendí en el parvulario". Fantàstic. I ara resulta que els freudians també... Sí, mare meva, seguim, farem bé. Bé, aquest tenia els d'embarbussaments, sinó que no li... una rata corre pel teulat i aquesta mirau que pareix tan senzilla. A Mallorca empleem molt derivats en barro, no sé si vosaltres ho feim. No. Verderol, verderol, arro. Proveu de dir-ho tots. Verderol, verderol, arro. Verderol, arro. Ah, que costa. I pareix senzillíssim. I pareix senzillíssim. Nosaltres en tenim feint derivats de moltes coses, feint derivats en vera. Per exemple, una persona que vol ser molt d'aim, aquest té molta figurera. Un que vol comandar molt d'aim, aquest té molta comandera.
aquest president nostre que tenim a les Illes Balears, el Bauzà, perquè ell és José Ramón Bauzà, en castellà, evidentment, té molta comandera. I així en feim. Té molta comandera, té molta figurera, té molta passatgera. Encara en conservant molt aquestes coses així, un poquet de la llengua. Fixeu-vos. I llavors es dius, un tigre, dos tigres, tres tigres. Un tigre, dos tigres, tres tigres, va. Tigres, tres tigres. I ara ho complicant més, però això se pot fer a l'escola, a la classe igual. Un tigre, dos tigres, tres tristos tigres. Un tigre, dos tigres, tres tristos tigres. Un renové, no? Molt de soroll i la cosa. Va, seguim. Seguim, seguim. Aquí en teniu, veus, sons oclusius. Babau, bou vi bo i viu bé, perquè nosaltres distingim entre la ve i la ve. Fricatius, si una serra serra un xiprés, si et serra, et serra un xiprés. Per treballar nasals, un anell llenat llenut del cap fins al peu pelut. Líquides, un carro carregat de terra roja per la carretera de Porreres i les rodes van fent ric-rac. Si voleu fer un homenatge a Lluís Llach, li deus per la carretera de Porrera. I ja li heu fet l'homenatge. Porreres és un poble de Mallorca. Però és igual, són les mateixes. I a més les rodes fan ric-rac. Val, seguim. I hola, Bial, avis, molt mal fa la mel a l'humil mul que mol. O apical, la punta de la llengua, passat per damunt les genives. En quin tinter té tinta en Toni? I fixeu-vos que no és la mateixa situació quan un diu 16 jutges d'un jutjat. No és el mateix que dir molt mal fa l'un mil mel. Vos no doneu compte. Està. Aquesta divisió és la divisió que proposen a l'Arco Llorac. Per què? Perquè jo trobo que l'escola va molt bé només fent-ne tres. El que treballes als llavis amb els infants, el que treballes en la punta de la llengua i el que treballes a darrere de la llengua. Enteneu? Amb aquests tres sons va molt bé fer-ho així. Com dir sons que exploten, no anirem als infants i direm, mem, Joanet, digue'm una oclusiva. No hauria una frica. Nah. En canvi, si veiem, tonta Antònia, tonta tita, el més divertit. Bueno, seguim. Ho podem votar. L'enigmística. Aquestes les he tretes, les he adaptades de la làmina del mercat. Una catseta blanca que cobri no se tanca. Vos no doneu compte que tenen rima? O aquesta, una caseta tota emblanquinadeta. Emblanquinar era quan posaven calç a les cases, ha vist? Perquè jo ara que treballo amb el lot de... estic en joves de 20 i de 20 anys, hauria d'explicar què és emblanquinar, perquè hi ha gent que ja no ho sap. Tot i que a la Bíblia surt sepulcres emblanquinats i ningú ho sap llavors els que són. Fixeu-vos, que és reiterativa. Em compro un pam, em menjo un pam i en tiro un pam. Què és? Bé, primera, una carta blanca quan s'obri no se tanca. Què és? Un ou. Vull per treballar al mercat. Una catseta blanca. Em compro un pam, em menjo un pam, em tiro un pam. Un plàtan. Divertit aquesta. I és vera, que té un plàtan, un pam. Bueno, cançó, cantarelles, joc de falda, tot això. Aquí teniu, veus com se sementa. Serra, mamerra, una olla de terra, una olla d'aram, patapam. L'infant. Així. Veus totes les síl·labes, el ben treballat que estan. I a més, si jo ara vos digués, ara un exercici que vulguis treballar l'estructura sil·làbica amb els infants, vulguis fer joc, que sigui divertit, que a més tingui el component emocional de que agafes a l'infant i... que són d'important. I a més, que rimi. Veus? Mamerra en terra, ram, pam, i és això. Veus aquest d'això d'aquí? Això és un llibret, també que em varen fer un de cançonetes igual, fent tota aquesta qüestió. Malauradament l'editorial està tancat, ha d'estar tancat. Bueno, més, peix, peixet, cançó, ningú diu peix, peixet de la canya, no. Peix, peixet de la canya, de la canya, peix, peixet,
de la canya el serronet. I separant les síl·labes. O serra, serra, serrador, serrarem aquest tió, guanyarem quatre doblers, dos per pa, un per peix, tal. N'hi ha n'estable. Aquí, divertit, perquè has d'endevinar que aquesta és la serra i de passada pot fer vocabulari. I si li mostres, i això què és? Un martell. Ui, això serà unes alicates o què? I aquí, el peixet. Ah, veus aquests perquè hi ha síl·labes. Això està tret d'internet. Ben que dir, si ficau a Google això, n'estable. Recordeu, però, que primer són nosaltres que hem de fer la consciència fonològica. Després ja vendrà la sensibilització. Val. Paraules que sonen igual i paraules que acaben igual. Suc i cuc. Sal, sac. Només hi ha un fonema de diferència. Però hem de treballar. Per què? Perquè en aquest moment tenim l'escola de la globalització. Hi ha escoles que tenen infants de 20 i de 25 països diferents. Almenys a Mallorca, a Palma. I clar, seguim. I a cap, no sé si n'hi ha més, ve aquesta altra, per aquí, aquesta altra, o que, ona, etc. O que treballa aquestes les síl·labes, no? També. Però has de tenir una part teòrica. Aquesta altra, el proverbi, la paremiologia, ser una bassa d'oli, ja que treballàvem en el mercat, o no badar barres. No badar barres vol dir no menjar. I ser una bassa d'oli, evidentment, poses aquests tres dibuixos i diu quin d'aquests tres és, una taca d'oli, la mà, o un bidó. Mireu, aquesta el va fer un infant, que era una frase feta, devia tenir 6 o 7 anys. L'infant fa, menjar llengua en tapres, significat, ho escriu ell. Veus que encara escriu en majúscules. Un nin que xerra molt. Font, sa meva mare. I se va posar a sa foto la llengua plena de tàperes. És a dir, quan un xerra molt diu, per què has menjat tàperes avui? És una expressió illenca. O aquesta altra, aquesta l'haig treure de la política. Tallar el bacallà. O el tic-tac, tic-tac, l'he afegit de Pablo Iglesias, me va dir, m'ha anat beníssim en Pablo Iglesias ara. Els refranys, octubre, octubre, o a la tardor, castanyes i caragols en banyes. Octubre, octubre, et s'endú la calor i em porta el fred, també ho hauríem de dir del febrer. I mirau, de noves que n'hi ha. El més gros que la botiga d'en Mates. Mates era president. La gent ja, vos no doneu compte, el tic-tac i aquest altre. O això que són això les estovalles aquestes d'un restaurant o que te venen una companyia i te les venen el pot petit i a la bona confitura. És a dir, ja te venen les frases fetes. Tot això de l'Enriqueta Garriga, que ho podeu trobar, que ho té la Generalitat i està per internet. Si ficau, mireu quantes maneres hi ha de treballar. Ha fet una adaptació d'un llibre d'aquests. No sé com estic de temps, malament. Font, la rondalla... Les funcions d'en prop, en Jani Rodari va fer unes cartes per fer les seves, en el famós llibre La gramàtica de la fantasia, i aquí teniu un pot de bibliografia de rondallística, i això és un pot de la bibliografia. Això és tot el treball que hem fet. Aquest treball, les onomatopees, les endevinalles, cançonetes, refranys i frases fetes, rondallística i poemes. Poemes de tot el territori català. Ja no sé què més. Mireu quant de diccionaris i quant de llibres hi ha. I jo ja, què més? Sí, això vos ho posarem, vos ho donarem, juntament amb un article que vaig escriure explicant tot això, perquè això és una manera d'explicar visual. Però ho han redactat amb un article i ho veureu i vos ho enviarà a Carme, en la seva social. I aquest també trobareu aquest símbol. Això és una mestra. S'ha dedicat ell amb aquest llibre a fer tot aquest recull, a on hi ha llegendes de Menorca, a on hi ha llegendes de drats, a on hi ha danses de tal, a on hi ha mites, a on hi ha el refranyer. I les han agafades d'internet i amb el programa les ha fetes. Una sola mestra, però li agradava això. I li ha dit el racó de l'etnopoètica.
I aquí res, res més. I aquí, això per acabar jo, que és gairebé 3 milions de persones, aproximadament la població de Berlín, que no tenien el català com a llengua materna, ara el saben parlar. Aquí ho devem. Segons jo, a l'escola i en el treball de les mestres amb educació infantil. Jo crec que som un forofo de l'educació infantil i de ser mestres d'educació infantil. Per això vaig triar fer classes d'educació infantil. I cap amb una frase que va dir a Marta Mata. Va dir, diu, quan hi ha poble, hi ha escola. Però també, quan no hi ha escola, no hi ha poble. I encara més, si l'escola no és poble, no és escola. I punt. I cap.